avantpassats. És un doc que el pare ha fet als rebels, per això sempre que ens despertem del foc tenim vivients de guerrers ancestrals. No oblideu mai qui sou, la clau està en els vostres somnis. El foc no és un malson, és un despertar. Que va ser encadenat, el germà que va ser cremat viu, viatja pel temps per despertar-te amb una veu que t'encén l'ànima. No oblideu mai qui sou, la clau està en els vostres somnis. El foc no és un malson, són les veus dels que no van callar mai. El seu missatge és sagrat. No intentes fugir de l'incendi. La nostra gent no és per sempre. Quan te'n vagis d'ací, vols anar al cel, escolta el que t'han dit.